fas pla de la casa i la cava, allà baix. A Serra de Mariola. A Serra de Mariola, Montcabrer, allà el Vinicadell. A Serra Almudaina, està allargant així davant. Així davant. I ara estem a punt de fer el cim del pla de la casa. Hola, som-hi! Però sí. Hem de pujar la creueta. Aquí hi ha una casa que són les ruïnes. Sí. Podria ser que posés una torreta... De guaita. Sí. Veus? Allà està la... Sí, en la comarca hi ha diversos castellets. Sí. I uns i altres es comunicaven. Castellet de Garx, Castellet de Serrella, Castellet de Confrides... I es veien. Castellet de Bèrnia, que no és el fort. Fort d'estar... Però això ho van fer els moros, no? Això ho van fer en pus de guaita dels moros, veritat. I es comunicaven uns en altres. I s'anaven fent senyals. Sí. A veure, aviam, si arribem a la creueta... Tot això és la serra de la Serrella. Serrella. Això quin tipus de roca és? Calcària, no? Calcària. Totalment. Hola. La creu. Això és la casa, veus? Això era la casa. Això era la casa. Que era la torre. Collons. Allò és la malla de llop, aquella raona. Que té el núvol damunt, té la malla de llop. I mira, això dels fraris, no? Això també fa... Aquella de l'ella darrere que va tapar el núvol i sortar. Però està molt emboirat. Veus? Hòstia, ha caigut ahí, a dalt del tot. Mira, hi pots, puja per ací, eh? Per on? A veure l'alerta ahí, per ací puja més fàcil, menys perillós. Us dic per... Aquí si patina està molt alt. Per ací almenys és més segur. Ets el protagonista d'aquest vídeo, eh? Joan Penimeli, un salut per a tots els muntanyers del País Valencià. Del País Valencià, exacte. El grup de Callosa. Vale, ja hem fet el cim. La serra d'Aitana està tot ennuvolat. Sí, és que el dia sembla una mica està emboirat. Sí. Això era el Tossal de Florent. Este munyó gros d'ací. Sí. Esta comarca, tu no la coneixes, però és una ferradura. Sí. Una ferradura tancada. Comença per ahí, tant, pega la volta per ací i torna per allà. Sí, i ahí està tancat. Tancat, tot això està tancat. S'obri a la mar només. Sí. Això és la Vall de Guadalest. Que està oberta a la mar. Les comarques centrals del País Valencià. La Marina es diu perquè esta comarca estava tancada rodejada de muntanyes per tot.